Israel ha començat la seva aventura d'aquest Mundial, una aventura interessantíssima, amb 100 metres, amb 200, amb 4%. Avui el primer pas fet, U majúscula i directament cap a semis. Sí, la veritat que és tot un repte, com dius, estaré al 100, al 200 i al relleu. Em motiva moltíssim, però sí que és veritat, pues, que he de mantenir la ment freda, no?, i anar a poc, primer una, després l'altra. I bueno, el primer objectiu està fet, que era entre les semis del 100. Estic allà i ara, doncs, a donar-li tot. Les sensacions de cara a les semis han sigut bones? La veritat és que no. Ahir sí que vaig tindre molt bones sensacions entrenant, però avui no m'he sentit igual, amb la mateixa xispa. No sé si és per la calor, l'hora del matí, però bueno, estic segura que demà estaré molt millor. És el començament. Sí. Molta sort per demà i moltes gràcies. Gràcies.